Ha rebut alguna vegada una trucada telefònica on l'oferien un servei comercial que no havia sol·licitat? Aquesta és una pràctica cada cop més habitual i es coneix com a spam telefònic. Consisteix en trucades o missatges insistents d'empreses que ofereixen productes o serveis que la persona no havia demanat i que molt probablement no li interessen. Tot i ser un fet denunciable, poques vegades es reclama, ja que és molt difícil obtenir informació sobre l'empresa assetjadora. En la majoria dels casos, la trucada es fa a través d'un número ocult o privat, de manera que és impossible contactar de nou amb la persona o empresa que es troba darrere la línia telefònica. Des de les entitats de persones consumidores analitzen per què algunes empreses opten per utilitzar l'spam telefònic. Aquest tipus de telemàrqueting s'utilitza molt perquè és molt més agressiu que altres sistemes com poden ser el correu normal, diguéssim. A més, és una manera d'accedir directament al consumidor i permet a aquells que fan aquest tipus d'actuació tenir inputs per part del consumidor en relació a quines coses són les que interessen o quines no, de tal manera que es pot pressionar encara més al consumidor per optar per qualsevol tipus de modalitat o de servei o de producte. Des de les administracions s'està treballant per endurir les lleis que persegueixen el mal ús del telemàrqueting, amb l'objectiu de protegir la persona consumidora davant d'un possible assetjament. Les noves propostes van encaminades a evitar les trucades realitzades des d'un número ocult, fet que facilitaria la identificació de l'empresa que realitza les trucades. També es pretén que el consumidor es pugui oposar a rebre més trucades i que aquesta voluntat quedi enregistrada per a coneixement de totes les empreses. Per últim, s'intenta que tant les institucions públiques de consum com les associacions de consumidors i també el mateix usuari puguin emprendre accions legals si ho desitgen. Per altra banda, la llista Robinson destaca com una de les millors opcions per a les persones consumidores cansades de rebre publicitat no desitjada. Es tracta d'un fitxer d'exclusió on tots els ciutadans poden inscriure's i els garanteix que no tornaran a rebre ofertes comercials no sol·licitades. Si nosaltres ens hem inscrit en aquest fitxer d'exclusió, les companyies que fan campanyes publicitàries o màrqueting estan obligades a consultar-les i, per tant, no ens poden utilitzar per enviar correus, fer trucades, etc., amb finalitats comercials. Si ho fan, és un fet que podem denunciar. Per evitar perjudicis, els ciutadans tenen el dret d'accedir a les seves dades, rectificar-les, cancel·lar-les i oposar-se a la seva difusió en el moment que es desitgi.